Bon dia, com esteu? La pandèmia ha capgirat les nostres vides i ha afectat també les relacions de parella. I avui al Reset volem posar el focus en l'impacte del coronavirus en la tramitació de separacions i divorcis. Primer es van paralitzar, clar, però després les demandes van augmentar més d'un 16% a l'Estat entre els mesos de juliol i setembre, en plena desescalada, segons dades del Consell General del Poder Judicial. Pares i mares, ja separats, també van tenir nombrosos dubtes amb la cura dels seus fills durant el confinament i, de fet, les dades ho demostren. Les modificacions de mesures consensuades de guarda, custòdia i alimentació dels fills van tenir un increment interanual de més del 55%. La Maia Castanyer i el Sergio Méndez han anat al Departament de Justícia per saber com es van gestionar tots aquests conflictes. Durant el confinament, molts pares i mares separats van tenir dubtes sobre de quina manera s'havien de complir les visites i les vacances en context de pandèmia. Ara, amb les vacances de Nadal a la vista i també amb el confinament perimetral, aquests dubtes poden ressorgir. El Departament de Justícia té en marxa un servei específic per resoldre aquests dubtes. Xavier, explica'ns en què consisteix aquest servei que es diu precisament Mediació Covid-19. Bé, és un programa que vam posar en marxa pocs dies després de la declaració de l'estat d'alarma, entre altres motius perquè, de fet, amb la declaració de l'estat d'alarma, una de les mesures que va adoptar el govern espanyol a través del decret que va aprovar l'estat d'alarma va ser pràcticament deixar paralitzada l'administració de justícia. I per tant, nosaltres érem molt conscients que les pròpies restriccions imposades generarien molts conflictes de tota mena, familiars, veïnals, laborals, i que calia oferir aquesta sortida de la mediació, oferir un camí de diàleg perquè les persones poguessin parlar i trobar solucions ajustades al seu moment. Va ser per això que vam posar aquest programa en marxa, la consellera el va impulsar, el vam poder oferir de forma gratuïta i a tots els de les mares i pares, i de fet va tenir una acollida molt, molt important perquè els dubtes van ser molt nombrosos. Ara, de fet, parlarem de què va passar durant aquest espai del confinament, en què realment imagino que els dubtes devien ser molts més, però ara, de cara al Nadal, esteu detectant que també hi ha dubtes, que ressorgeixen alguns dubtes? A veure, jo crec que des que hem començat a patir aquesta pandèmia, aquests dubtes no han deixat d'existir, perquè, a més, quan es havien anat aclarint qüestions, passàvem a un altre model, a unes altres regles, uns altres límits, i aquests dubtes sempre sorgeixen. S'ha de dir que amb el confinament i amb l'estat d'alarma, una de les excepcions que sempre s'han posat a la llibertat de moviment ha sigut precisament la de tenir cura de fills, amb la qual cosa són possibles, com a excepció, aquests desplaçaments per tenir la guarda dels fills o el règim de visites, etc. Però és veritat també que hi ha casos particulars molt diferents, per exemple, que la mare o el pare siguin personal mèdic o sanitari, o que un dels dos o les seves famílies hi hagi hagut algun cas, alguna infecció. I per tant, el que és més important de tot, sempre és tenir en compte l'interès superior del menor. Quins dubtes són els més generals, els que us han exposat les persones que s'han posat en contacte amb aquest servei? Bàsicament aquests, dubtes de mobilitat, arran de sovint la decisió unilateral d'un dels cònjuges, que a vegades, simplement per protegir els infants, s'han negat, d'alguna manera, a mantenir el règim de visites o de guarda establert. Aquest ha estat un, i l'altre, el relacionat amb això, amb el cercle dels infants, que hi hagués algun supòsit d'infecció, avis, mares, pares o germans. I quan se us fa un dubte d'aquests, quan se us planteja, quin és el procediment? Com actueu? Bé, el programa el que pretén és intentar donar una solució al màxim de ràpid possible. Té caràcter gratuït i el que fem és orientar les persones. No totes elles tenen un conflicte, algunes tenen dubtes, i quan tenen dubtes el que fem és mirar de derivar-les als serveis d'informació corresponents. Ara bé, quan hi ha un conflicte real a dins de la parella, aleshores sí que posem en marxa aquest procediment de mediació, que és que una persona, una tercera persona neutral i independent, ajudi les dues parts a trobar una solució per elles mateixes. Quants casos heu tingut des de l'inici de la pandèmia? Doncs hem tingut prop d'un miler de consultes, si ho comptem tot, incloent aquests dubtes sobre mobilitat, sobre maneres de complir sentències, etc. No? D'això, si passem a procediments de mediació pròpiament iniciats, doncs podríem parlar d'un 20%, de prop d'aquestes 900 consultes que hem tingut, i pel que fa als acords assolits, la taxa baixa un 10-15%. Tot això ho heu hagut de fer, evidentment, també en línia, que encara
complicava més les coses. Com ho heu fet? En dèieu, no, mediacions express, com ho fèieu? Sí, hem dit mediació express que tenia bàsicament aquestes dues característiques. En primer lloc, no era presencial, com acostuma a ser normalment, sinó que era això, amb atenció telefònica o a través d'altres mitjans de telemàtics, per dir-ho d'aquesta manera, per tant, a distància, la qual cosa sempre complica més, i d'altra banda el que intentàvem era que fos ràpid, estàvem en una situació d'emergència, de molt patiment, i per tant hem demanat a les persones que fan aquesta atenció, en primer lloc, que expliquin ràpidament el que és la mediació i quins avantatges té, que són molts, moltíssims, però que immediatament passin a entrar ja, diguéssim, en el fons del conflicte i que mirin de resoldre aquest conflicte amb el mínim de sessions possibles, si pot ser amb una sessió, si no amb dues i si no amb el mínim mínim possible. I també ho ha editat, tinc entès, una guia, no?, per acabar de resoldre aquests dubtes que es pot consultar, sí. M'imagino, en línia, no? Sí, sí, al web del Departament de Justícia, a la part de mediació, tenim tota la informació sobre aquest programa de mediació Covid-19 i tenim un parell de documents, de recomanacions a mares i pares pel tema de la guàrdia custòdia dels fills. Cal dir que això no ho vam aplicar únicament a l'àmbit familiar, sinó també doncs, a l'àmbit veïnal i en altres àmbits on es poden generar conflictes molt fàcilment. El que passa és que el que és cert és que ha sigut sobretot en l'àmbit de la família i en particular de parelles separades on aquests problemes s'han plantejat més intensament. Doncs moltíssimes gràcies i ja veieu, doncs, la mediació pot ser una via molt fàcil de resoldre aquests conflictes de parella durant aquesta situació tan complicada de pandèmia.